Què passa que ara el riu ja no és riu? La pluja no plou i el sol no somriu. Què passa que ara l'hivern sembla estiu? La flor no fa olor, l'ocell no té niu. Doncs passa que ara ningú ja no viu seguint la raó, sinó l'or, rei altiu. La ciutat avança, immensa, glotona, menjant-se, engolint-se tot allò que troba. Al seu pas de ferro, de pisonadora. Els arbres i els camps, llavors i collites, tot desapareix baix la seua boca, feta de ciment, diners i destrossa. La ciutat avança i en la panxa porta grans trossos de l'horta. La ciutat avança, vol menjar-la tota. Quan ni un arbre quede i no hi haja camp, del cel una gota de pluja caurà. Si hi ha algun jardí, de plàstic serà, i sols menjarem rajoles amb pa fet amb el ciment dur que sobrarà d'alçar tantes cases tan altes i grans que el sol, les muntanyes i el mar taparan. Quan siga la terra un globus d'asfalt